i per tant a partir de dijous nosaltres sabrem en quin escenari se situa l'Estat. Si ja definitivament tanca les portes al diàleg i segueix amb la repressió, o si aborda el tema de volen que en parlem, seiem, sense condicions, sense demanar a ningú que renunciï. L'Estat ens ho situa amb els següents termes: o rendició o tirar endavant. Òbviament la rendició no forma part de cap dels escenaris d'aquest govern, perquè el compromís amb el mandat de l'1 d'octubre és absolut, és total. I per tant, nosaltres a partir de dijous doncs veurem l'Estat en quin terreny es vol situar. Si en el terreny de seure i parlem, o en el terreny que ha estat fins ara, que és just en la direcció, contrària. El que li puc assegurar és que ni plegarem veles, ni restarem contemplatius, esperar a veure què és el que, com ho fan, a veure com ataquen, com ocupen les institucions catalanes, això és evident, i a partir d'aquí nosaltres fins al dijous, com els he dit abans, veurem definitivament si l'Estat obre la finestra o la porta al diàleg o segueix mirant en direcció contrària a la, i ataca amb repressió, etc, etc. No? Per tant, nosaltres l'aposta que farem serà de mantenir el diàleg. Reiterem, doncs, amb el format que sigui, doncs, ho acabarem de decidir si és evidentment una carta contestant això, de dir, escolti, nosaltres ens mantenim amb el que li vam dir. Vostè vol seure a parlar o no volen seure a parlar? És això, és així de senzill. Volen seure a parlar o no volen seure a parlar? Ells han posat un termini per dijous, nosaltres dijous no direm res diferent del que vàrem dir dilluns. I nosaltres el diàleg el mantenim sempre, el diàleg forma part de la nostra manera de ser i de fer. Per tant, no diem ara, això ara passa de 2 mesos a 2 dies. Nosaltres va ser una oferta de 2 mesos, de dir, escolta, donem-nos ja 2 mesos per explorar tot el que sigui possible. Però jo insisteixo, perquè hi hagi un diàleg, no per 2 mesos o una setmana o mitja hora. Ha d'haver un altre que vulgui dialogar. Si l'altre no vol dialogar, i no només no vol dialogar, sinó que actua en la direcció contrària, doncs, òbviament, s'hauran de prendre decisions. Jo ja li he dit que, com que aquest govern forma part, doncs, de nosaltres, allò que hem dit sempre, nosaltres hi som perquè la gent ja hi era, perquè forma part de tot un moviment que anava de baix cap a dalt de la gent, doncs evidentment que a partir de dijous, en funció del que decideixi l'Estat, si és definitivament el no diàleg, i no només el no diàleg, sinó algunes actuacions, doncs a partir d'aquí doncs prendrem decisions. La facilita, de dir, home, si volem parlar, doncs el que no pot és seguir creixent aquesta dinàmica de repressió. I per tant, justament per això, com que hem vist la resposta de l'Estat, nosaltres seguim amb aquesta proposta, i per això dijous no direm res diferent doncs el que vam dir dilluns. Hi ha coses que ajuden al diàleg i coses que el dificulten. I evidentment no genera el millor clima per dialogar doncs anar-hi amb presos polítics que anar-hi sense presos polítics. Per això nosaltres considerem que el d'ahir és un greu error, però no obstant això, no obstant encara hi hagi alguna gent que no entengui que nosaltres diguem, escolta, nosaltres apostem pel diàleg, doncs nosaltres ho mantenim, però com que el mateix Estat, que sempre va amb terminis i va amb amenaces, doncs són ells que dinamiten el diàleg. Per tant, no ens diguin si nosaltres mantenim el diàleg, perquè qui està dinamitant els ponts de diàleg és justament l'Estat, i segurament dijous no serem nosaltres, serà ells que poden dinamitar d'una manera molt definitiva, mai es pot dir que és definitiva, però molt definitiva doncs el diàleg, en funció de com valorin, com responguin a aquest manteniment d'oferta de diàleg que fem nosaltres. Si torna a ser molt menys preu la negació de la realitat del que passa a Catalunya i l'amenaça, són ells que hauran dinamitat el diàleg. I en canvi nosaltres d'aquí dijous els diem, volen parlar? Volen seure?